La feina dels sommeliers és sovint complicada per trobar la paraula dient per definir un aroma o un sabor, i ho és encara més si tot això s'ha de definir en anglès. Precisament dos dels millors sommeliers catalans han estat a Vilafranca preparant-se a l'Acadèmia Sant Pols per participar al Campionat d'Espanya. Aquest dilluns tenia lloc a l'aula de tast de l'Acadèmia Sant Pol English una jornada especial. En aquesta jornada hi col·laboraven l'Andrew Ashurst i la Blanca Ozcariz, dues persones vinculades al Penedès, les quals impartien una formació específica als finalistes com a millors sommeliers de Catalunya i alhora candidats al títol de millor sommelier d'Espanya. Una activitat amb el patrocini de l'Associació Catalana, en la qual es treballaven diferents aspectes lingüístics de l'anglès relacionats amb la restauració i els vins. Més que res farem una mica de servei, mirarem també diferents tipus de menús, perquè els hi pot tocar qualsevol tipus de pregunta sobre el menú, sobre el servei, sobre quan el client marxa del restaurant, i també els hi pot caure algun examen de tast, o sigui que tast tant escrit com també parlat. Llavors donem una mica les pautes en anglès, perquè a vegades és més difícil en anglès explicar un vi, etc. I bueno, més que res això. Una part de les proves del Campionat de millor sommelier d'Espanya s'ha de fer en anglès. Els participants al taller eren dos sommeliers de restaurants lleidatans, el Toni Lara i el Juan José Cerezuela. Amb coneixements de l'idioma van estar perfeccionant aspectes relacionats amb el tast i comentari de vins, on moltes vegades els matisos poden ser fonamentals. Hem preguntat el tema golós. Clar, aquí es pot fer servir tant per golós com a dolçor, però també golós com a amb molta fruta. I llavors allà a Anglaterra es fa servir dos termes totalment diferents. Un pel tema de sucre, que és luscious, que és amb molt de sucre, més de 50 grams de sucre, i també per l'altra banda hi ha el tema de molta fruita, que és fruit driven, que és el que hem explicat, i clar, això a vegades intenten fer traduccions com a sweets o candy-like, coses d'aquestes que a vegades quan estàs buscant una cosa més professional i més establerta, més objectiva i més estructurada, fer servir molt de vocabulari en un restaurant no és sempre bo, és ambigu. Llavors, clar, per això intentem guiar-los, no?, amb tot el tema de vocabulari, que és el més difícil. L'Andrew Ashurst és un dels pocs professors d'anglès que hi ha a Catalunya amb una especialització específica en tast de vins, i l'Acadèmia Vilafranquina ja va estrenar l'any passat aquesta aula de tast que comença ara també un nou curs.